Plores, Amèlia? I m'ho va dir amb una veu. Amb una veu era com si el temps es rebobinés, amb la veu clavejant de nou les primaveres de l'amor de què vam gaudir. El rossinyol refilava com abans, escampant les flors al seu perfum. I jo, embriagada de delit, em repenjava el seu coll. Cor fals i deslleial, com excusaràs el teu perjuri? No lluny de la meva ànima, imatge animal. Jo no he trencat el meu jurament, o tu, el meu únic estimat. Lluny de la meva ànima, desitjos traïdors i infidels. El cor on regna el meu Karl no hi pot evitar cair fi de la terra. Però per què la meva ànima, una i altra vegada contra la seva voluntat, es gira cap a aquest estranger? No el veig íntimament lligat a l'imatge del meu únic estimat. No és l'etern company del meu únic estimat. Plores, Amèlia? Vull fugir-ne! Els meus ulls no han de veure mai més aquest estrany. Escolta, no ha grinyolat la porta? On? Com? Estic com si m'haguessin lligat a terra i no puc fugir. Déu del cel, no em deixis. No tu, no m'arrencaràs el meu Karl. Dins la meva ànima no hi ha lloc per dues divinitats. I jo sóc una dona mortal. Tu, Karl meu, sigues el meu geni protector contra aquest estranger, contra aquest pertorbador del meu amor. Mira't a tu, només a tu contínuament, i prou mirades ímpies a aquest altre.